acompanyar el camí des de Bellpuig fins a Nova York, alguns elements del sepulcre es van perdre, particularment aquest que està envoltat per aquest cercle vermell, que era un element que evocava una cerimònia molt important que es destinava o es dedicava als membres de l'estament militar en època medieval, que era el denominat Corre les Armes, i que és un element que formava part del sepulcre dels comtes d'Urgell, i a imatge d'aquest sepulcre després es va copiar en altres monuments funeraris que en depenen tipològicament. Perquè el que passa aquí a Bellpuig, si hem d'anar presentant alguns dels elements importants, el que passa aquí a Bellpuig, a l'entorn del 1313, pensin que no es va limitar a ser un aconteixement en el convent de Bellpuig i de la família Urgell, sinó que hi va haver molts altres llinatges contemporanis que ho van fer seu i que ho van imitar. El viatge dels sepulcres va d'aquest monestir a on som fins al Museu dels Clostres de Nova York, on a dia d'avui aquests sepulcres es poden veure. I que tenim en aquesta imatge, de nou, a partir d'una planta del museu, que localitza la denominada capella gòtica, la fotografia de l'esquerra ens il·lustra exactament com és i la posició d'un dels sepulcres que allà s'hi exhibeix, dels que després parlaré en més detall. El que tenim en la imatge és la peripècia d'aquest convent a partir de la desamortització i la successió d'aquests propietaris, alguns dels quals més sensibles al valor patrimonial i sobretot al valor artístic de l'edifici i d'allò que l'edifici contenia, fins a arribar a un altre personatge que també és conegut de tothom, Agustí de Santes Masses i Pujol, que és el que s'acabarà venint als sepulcres i a partir d'aquest moment els sepulcres començaran un altre periple enllà del que és el monestir de Bellpuig. Pensin que hi ha una data en aquest sentit, un abans i un després, l'any 1906, que és l'any de la venda, una venda que no va ser, diríem, discreta, perquè tota la premsa del moment, i això abasta, comprèn des de la premsa local lleidatana, passant per la premsa catalana, La Vanguardia, passant per la premsa d'altres indrets de Catalunya local, i també altres tipus de publicacions, ja no de premsa diària, sinó de setmanaris, se'n van fer ressò. Hi va haver una voluntat per part d'aquells que eren sensibles al que era un episodi desgraciadíssim des del punt de vista històric i artístic, de publicitar aquest problema, intentant frenar-lo, aturar-lo, però sense que això tingués cap mena de resultat. Per un error, no hi havia aleshores una llei de patrimoni que pogués protegir els sepulcres dels comtes d'Urgell de la seva venda i després de la seva expatriació, com finalment va passar. I a més, amb un afegit, en aquells moments, quan això passa aquí a Catalunya, altres indrets d'Occident, per exemple, altres indrets d'Europa, com per exemple França o Itàlia, tenen lleis que protegeixen el patrimoni. I, de resultes d'aquesta realitat, els antiquaris que fins ara, fins aquest moment, han fet bons negocis amb tots els milionaris americans, nord-americans, que es volen comprar un passat equivalent al passat europeu i que, per tant, aposten per les col·leccions d'art i, sobretot, per les col·leccions d'art que tenen a veure amb les èpoques més remotes, res a l'edat mitjana, aquests antiquaris que tenen aquest negoci ja establert resulta que no tenen molts cops en què mercadejar. I aleshores fixen la seva mirada en aquells indrets que no tenen aquesta protecció del seu patrimoni, com és el cas de l'àmbit hispà, naturalment compresa a Catalunya. Ja saben vostès que no només va ser el tema dels sepulcres el que va desaparèixer del monestir de Bellpuig a les Avellanes. La Mare de Déu, que recentment s'ha pogut recomprar i que ara envelleix, les sales del Museu de Lleida, prové també de Bellpuig a les Avellanes. És una Mare de Déu extraordinària, que no sabem exactament quan es va vendre, però que també va anar a parar a les mans d'un americà, en aquest cas, però, que tenia la seva col·lecció custodiada a Catalunya, concretament a Sitges, estic parlant
d'un dels grans col·leccionistes del seu moment, i que aquesta peça, quan ell va repatriar la seva col·lecció a Chicago, es va quedar a casa nostra, en mans d'algú que havia col·laborat estretament amb ell. I ara fa relativament poc, aquesta Mare de Déu es va poder comprar a la família d'aquest propietari i la peça ara torna a ser d'abast públic al Museu de Lleida. Però és un exemple per entendre que l'episodi dels sepulcres no va ser un episodi aïllat, sinó que va ser un episodi que va afectar a tot el que s'havia conservat quan la comunitat va abandonar el monestir. Per cert, aquest col·leccionista del qual m'ha referit és el Charles Deering, que és el creador de Maricel a Sitges. Qui són els interlocutors necessaris perquè els sepulcres acabin a Nova York? Doncs bé, hi ha una família, que és una família de la qual se li pot seguir el rastre des del pare, que és un antiquari madrileny que es diu Pedro Ruiz, i que comença aquest negoci, un negoci més a més que planteja des d'una perspectiva, diríem, més rellevant que molts dels antiquaris contemporanis. Estem parlant de fer d'antiquari al segle XIX. Fer d'antiquari al segle XIX moltes vegades era fer gairebé de trapaia, però aquesta família Ruiz, el pare en concret, va plantejar el negoci amb unes altres expectatives. De manera que l'estudi d'aquesta nissaga demostra que ja tenia uns bons contactes comercials amb Estats Units. Una via que seguiran conreant els seus fills, Raimundo Ruiz, i el que apareix com a protagonista de la història de Bellpuig, que és Lluís Ruiz. Aquests antiquaris, a pesar que en la literatura sobre l'expatriació dels sepulcres, moltes vegades jo mateix els he presentat com a residència, negoci obert a Vitòria, en el fons les seus principals del seu negoci estaven a Madrid. I els dos germans no compartien, no eren socis, cadascú d'ells tenia la seva pròpia, o sigui, feia el seu propi camí dintre del món de l'antiquari, fins i tot l'antiquariat, fins i tot amb una certa especificitat. Mentre que el gran Raimundo comerciava amb pintura i amb escultures, el petit Lluís sembla que es dedicava fonamentalment a mobiliari. I, però, en els dos casos, amb aquesta perspectiva internacional que, a més, van organitzar molt bé. La seu del seu negoci a Vitòria segurament tenia una raó de ser: la proximitat del Cantàbric i la possibilitat de treure productes, és a dir, els objectes amb els que feien els seus negocis, a través de ports que no eren ports espanyols sinó ports francesos. I a més, associats amb antiquaris francesos, la qual cosa permetia una situació, una possibilitat que d'una altra manera no s'hagués donat. Abans els parlava de que França protegia el seu patrimoni artístic, que hi havia unes lleis que controlaven què és el que sortia i no sortia, i que aquestes lleis eren restrictives. Però, esclar, si tenien un mercat més enllà del Pirineu que els podia oferir, cosa que passava, objectes, es podien reconduir des de França, canviant-los-hi l'origen i convertir-los en objectes francesos. Per què aquest canvi de biografia amb els objectes? Per què era més important que els objectes apareguessin com francesos i no com espanyols? Per una raó purament econòmica. Pensin que en la història de l'art, i particularment en la història de l'art medieval, hi ha unes fites reconegudes historiogràficament. Els historiadors, què és el que van començar a estudiar primer? L'art de França o l'art d'Itàlia? L'art espanyol s'ha començat a estudiar en línies generals i particularment en el que afecta l'època medieval, molt més tard que no pas l'art francès i l'art italià. De manera que hi ha hagut llibres que han circulat des del segle XIX sobre art francès medieval, sobre art italià medieval, i naturalment quan un client que en principi no té una formació en la història de l'art, però que té molts diners per poder invertir en objectes artístics, ha de comprar un objecte artístic, què és el que, per què apostarà en primer lloc? Per aquelles obres que tenen un pedigrí. Un pedigrí que ve donat per l'abundància d'estudis que se'ls hi han dedicat prèviament. Per tant,
gastar uns diners para o francês ou para o italiano que não passa para o espanhol. O resultado de tudo plegat, que a dia de hoje em muitos museus americanos, porque realmente a arte medieval de ter um éxito extraordinário desde os últimos anos do século XX fins bem entrado no século XX, perdão, dos últimos anos do século XIX fins bem entrado no século XX, América. Aleshores, uma das grandes paradoxes és que há molts museus americanos que al final han estat el punt final d'aquestes peces que prèviament han estat col·leccionades pels milionaris de Nova York, de Chicago, de Fox, que avui en dia es conserven en aquests museus americans amb procedències falses, amb procedències que s'han construït justament en aquest període del qual els estic parlant, quan les peces havien de sortir d'Europa cap als Estats Units i per un error absolutament espúria, per afavorir el guany, el major guany dels intermediaris, en aquest cas els antiquaris espanyols, però també els antiquaris francesos. El que està projectat a la pantalla ens informa de quines eren les seus, diríem, del negoci, del suïf, les seus que es coneixen, la seu social on tenien les seves botigues d'antiquari, com els he dit, separades una d'altra. No són botigues en llocs marginals de la zona centre de París, que hi parlo de París, de Madrid, el que podríem dir del rastre, no. Segurament per aquest objectiu que tenien traçat els membres d'aquesta família, les botigues estan en llocs destacats de la ciutat i fora del que és l'àmbit on actuen els trapaires. Per exemple, el Suïf tenia la seva botiga a la carrera de Sant Jerónimo, davant mateix d'on avui hi ha, hi havia les Corts. Sabem, però, que també tenien, segurament en clau de magatzem, una seu a la zona del País Basc, concretament a Vitòria, i que aquesta seu era la que els servia per treure la mercaderia cap a França i embarcar cap als Estats Units des del port de Bordeus. I probablement aquest va ser l'itinerari del primer dels sepulcres que va arribar als Estats Units, perquè no hi van arribar aparentment tots alhora. Tots es van vendre alhora, l'any 1907, però hi van arribar en diferents moments. El primer de tots, el de Renau, deu el promotor del Panteó, com ara tot sovint veurem. Sabem, per exemple, d'un episodi, no tots els episodis en els quals va estar implicat Lluís Ruiz, els tenim documentats. En concret, no sabem què va passar exactament amb els sepulcres dels comtes d'Urgell en el seu viatge cap als Estats Units, però hi ha una història bastant fosca que té a veure amb una de les exportacions massives d'objectes artístics per part d'aquest individu que està fixada a l'any 1926, que implica la col·laboració d'un antiquari de Bordeus que al seu torn també exportava obres des de França, naturalment no de la categoria de les de Ruiz, per suposar, i el mecanisme o els instruments que es van fer servir en aquest cas per moure totes aquestes peces. Unes peces que en el que eren els documents de sortida estaven declarades en un nombre determinat, però que després, quan es va inspeccionar el vaixell, aquest vapor Chicago, que sortia de Bordeus i que havia de fer escala a Galícia per fer després camí fins a Nova York, que quan es van inspeccionar les bodegues d'aquest vaixell, el nombre de peces quadriplicava les que s'havien declarat oficialment. És a dir, que era un negoci que admetia una part de frau molt important. I dintre d'aquest món obscur del món antiquari, que sabem que s'ha donat aleshores i que se segueix donant ocasionalment a dia d'avui, s'implica la història dels sepulcres que estem recent. L'església on som i els sepulcres que són objecte de l'atenció d'aquesta conferència. Quants sepulcres són? Doncs bé, el sepulcre del promotor, Joan Valdeu, el sepulcre del seu germà, el vescomte Àlvar, que és el que segurament desencadena tot el projecte funerari, perquè mor a Sicília com a conseqüència de la guerra de Sicília, i és precisament el cadàver, la repatriació d'aquest cadàver del germà, el que, si posem la cronologia en l'ordre que escau, el que desencadenarà que el comte Armengol, el primogènit,
veus directes i probablement aquest fet va desencadenar la idea de per viure no a través dels fills, els fills no arribaven, sinó per viure a través de la memòria que els sepulcres permeten. Avui seguim parlant dels contes, per tant els contes d'alguna manera són vius, perquè van preveure o van concebre aquest panteó dinàstic. Aquesta idea de que els sepulcres són un instrument per salvaguardar la memòria dels difunts no l'hem d'abandonar ni l'hem de perdre de vista en cap moment, perquè és la clau per entendre tot el projecte. Doncs bé, segons el meu criteri, la mort d'Àlvar és el que va desencadenar el projecte. Un projecte que no només va afectar els sepulcres monumentals, sinó que va afectar a l'erecció d'aquest edifici que els aixopluga i que en el seu moment, com els deia al començament, va ser un edifici de referència per tot el que és l'assumpció de l'art gòtic català, o millor dit, l'assumpció de l'art gòtic a Catalunya. Perquè en aquells moments no hi havia cap edifici a Catalunya que es pogués comparar aquest. No es va acabar, és cert, però encara que no s'acabés el projecte, sabem com hagués continuat. I a més ens parla de l'ambició de l'empresa, no només a Sepulcres, sinó també l'edifici. I això no es dona ni tan sols a la família reial. La família reial, ja saben vostès que aquí a Catalunya tenim dos grans panteons, el de Santes Creus i el de Poblet. Però ni en un cas ni en l'altre, això va implicar construir l'aixopluc arquitectònic. En el cas de Bellpuig, sí. El sepulcre del principal protagonista d'aquesta història, que és el Manol Creu d'Urgell, i que mora poc després de dictar el seu testament el 1314. Part del seu sepulcre, aquesta l'escena de l'absolució del cadàver, una escena que des d'aquest moment, i per això els deia que els projectes que van prenent forma ben puig seran projectes de referència a tota Catalunya, des d'aquest moment aquesta tipologia de sepulcre que comprèn la caixa, la figura jacent, l'escena de les exèquies i fins i tot aquestes dues figures de cavallers que hem perdut que apareixien a banda i banda de l'arc sòlid es convertiran en un model de sepulcre monumental per a molts altres llinatges que vindran després. I no podem explicar ni els sepulcres dels Montcada de la Catedral de Lleida, ni els sepulcres que després, més endavant, tiraran endavant els mercaders de la ciutat de Cervera, uns sepulcres per fortunes que es conserven in situ, que responen exactament a aquesta mateixa organització. L'exemplar més antic és el que hi havia aquí, i ara és a Nova York, i després segueix tota la, diríem, genealogia. Una altra imatge d'aquest sepulcre, un altre detall. Els coneixen perfectament bé, no em toca avui parlar de la seva interessant iconografia. I els altres dos sepulcres, en aquest cas dos, constituint un sol monument i que corresponen als pares del promotor, concretament Àlvar d'Urgell i Cecília de Foix. Àlvar d'Urgell havia mort el 1270 i havia dictat testament manifestant la seva voluntat d'enterrar-se a Bellpuig. I el fill, en una acció que és perfectament coherent a l'època i que forma part d'aquesta pietat filial, va preparar el sepulcre dels seus pares, del seu germà i el seu propi enterrament monumental. Un altre detall. Com els deia, en relació al projecte i la cronologia en aquest cas és molt reveladora, hi ha una fita importantíssima, que és tenir present que l'any 1282 per Manol de Urgell havia fet promesa solemne d'enterrar-se a Poblet. I fer promesa solemne, escriure, comprometre's solemnament a enterrar-se al monestir de Poblet, implicava que si no hi havia una dispensa que anul·lés aquesta decisió, ell havia de complir amb aquesta promesa. Doncs bé, pres aquesta decisió i de la solemnitat de l'acte l'acredita el pergamí en el qual està copiada aquesta voluntat i també el segell mortal que l'acompanya. Fet aquesta promesa, els fets que es desenvoluparan immediatament la van contradir. Per què? Perquè entre altres mor el
possiblement per algú que no té hereus directes, era la sortida possible del comtat. Si ell moria sense fills, podia heretar el seu germà i els descendents del seu germà, però la mort del seu germà es tronca aquesta possibilitat, impedeix aquesta possibilitat. Immediatament després s'ha de començar aquest edifici perquè la cronologia així ho demostra. El 1314, quan Armengol deu ser segurament ja malalt, dic pel seu testament, canvia aquella voluntat d'enterrar el seu poblet i diu que es vol enterrar a Bellpuig de les Avellanes. Aquesta cronologia, 1314 del testament d'Armengol deu ser, és la que ens marca la data final del projecte, en el sentit de que, tal com van anar les coses immediatament després, com vostès saben, va heretar el comtat el fill de Jaume II, el que després serà el rei Alfons el Benigne, i quan hi ha uns canvis dinàstics tan radicals, és difícil que els hereus es facin càrrec de les voluntats d'aquells que ja no hi són. De manera que hem d'entendre el 1314 com la fita final per englobar els sepultres més l'edifici que ara ens acull. I és precisament aquest canvi dinàstic el que justifica que l'edifici no s'enllestís. I qui és l'ànima de tot aquest projecte? Armengol deu d'Urgell, que el tenim aquí a través de la seva efígie funerària. El 1907 es venen els sepulcres. No sabem exactament què va passar. Després els diré, no ho sabem exactament, però sí que podem presentar una hipòtesi. No sabem exactament què va passar amb els sepulcres del pare d'Armengol o amb el sepulcre d'Àlvar, el seu germà. El que sí que sabem és que el d'Armengol deu queda el més rellevant de tots. Escultòricament és el més notable. Aquest sepulcre va sortir de la península i va fer camí cap a Estats Units. És possible que no fes camí immediatament després de la venda, que es passés algun temps aquests magatzems de Victòria dels quals parlàvem. Però en tot cas hi ha un moment que el trobem a Nova York, que és el moment en el qual un milionari, que a més va ser un gran mecenes de la seva època, un membre del llinatge Rockefeller, l'adquireix i el regala al Museu Metropolità de Nova York. I el regala en un moment en què el Museu Metropolità de Nova York, el Metropolitan Museum, està fent uns canvis molt interessants. I aquests canvis ara en parlarem una mica de detall. El que resulta interessant és que una de les imatges que tenim del sepulcre de l'etapa inicial de la seva estada de la turquesa apareix fotografiat acompanyat de dues figures jacents, que són dues figures jacents que gairebé s'havien fet costat quan eren a Catalunya, espanyolment s'entén, per veïnatge, i se seguiran fent costat quan emigrin cap a Estats Units, que són aquestes dues figures que veuen aquí, que són dues figures jacents provinents del poble de Gerb, al damunt de Balaguer. Gerb, el poble originari, va ser abandonat en un moment donat, però a dalt, al cim, hi quedava l'església, l'església romànica amb una capella annexa, en la qual, avançat al segle XIV, una dona, aquesta Montessora, l'any concretament, l'any 1378, hi havia fet construir aquesta capella i l'havia dotat d'un retaule de pedra d'època gòtica, com correspon. Aquest retaule, en el moment en què el poble de Gerb va ser abandonat, aquest retaule i els sepulcres que formaven part d'aquest desplegament escultòric de la capella, perquè Montessori no havia construït la capella aquesta, sinó que l'havia construïda amb l'objectiu que fos el panteó de la seva família. Fixin-se que ja estem en 1978, han passat molt de temps, molts anys, d'ençà de la iniciativa dels comtes d'Urgell aquí a Bellpuig. I en aquests moments, o entre aquest període, en el decurs d'aquest període, què és el que ha passat? Doncs que el sepulcre monumental s'ha normalitzat el seu ús i ara aquells altres estaments, els membres d'aquells altres estaments de la societat medieval, que potser no tenen el mateix rang, no potser, no el tenen, no tenen el mateix rang social que els nobles, però sí, en ocasions tenen més diners que els nobles. Aquests
el seu pas per la terra i impulsen capelles funeràries. Doncs bé, aquesta Montessora, que estava casada amb un mercader, que és el Baltasar de la Font, va tenir la iniciativa de construir una capella familiar on s'entrenarien els membres de llinatge i, naturalment, aquesta capella estava dedicada a unes advocacions específiques, la Mare de Déu i Sant Antoni Abat. Tot allò que contenia la capella familiar quan el poble se la dona és vengut i passa a mans d'un antiquari barceloní. I des d'allà, amb una revenda, el retaule va ser adquirit i avui es pot contemplar al Museu Nacional d'Art de Catalunya. El seu origen és clar, ve de Gerb, és conegut, però els sepulcres que acompanyaven aquest retaule van emigrar. Ja no sabia, durant molt de temps no vaig saber on eren, fins que me'ls vaig trobar en el dipòsit del Museu Metropolità de Nova York, on havien anat a raure. No els exhibeixen perquè tenen la sospita que en aquest itinerari van ser una mica manipulats, però en tot cas no hi ha dubte que es corresponen amb els originaris de gent. Doncs la paradoxa és que en aquestes fotografies antigues del sepulcre d'Armengol d'Urgell resulta que es presenta el sepulcre del comte d'Urgell i els dos jacents que tenen a dalt que corresponen als membres d'aquest llinatge de mercaders de les del veïnatge de Bellpuig i també de Balaguer. El que estava passant a Nova York en aquest moment i que, com es deia, és molt interessant, és que hi havia un escultor d'adopció nova iorquesa, un escultor americà que havia vingut a França a formar-se com a escultor. És l'època en què a França hi treballa Holland i, per tant, és un element de referència. I aquest escultor havia creuat l'Atlàntic per acabar-se de formar en la seva professió artística observant el treball dels grans. I es passa bastants anys a França i aprofita la seva estada francesa no només per aprendre el seu ofici o per millorar el seu ofici, sinó també per comprar obres d'art. Obres d'art quines? No ens pensem que un escultor en aquesta època disposava d'uns medis suficients per competir amb els grans col·leccionistes. Per tant, es limita a comprar allò que en l'època era més barat, que és l'escultura. I compra molta escultura romànica, i molta escultura romànica, especialment de la zona més abandonada per part dels francesos, que és la zona del migdia, de l'Equador, al sud de França. Però bé, quan té reunida una col·lecció, que és una col·lecció molt remarcable, torna a Nova York a la col·lecció i organitza en el que és la seva casa particular un museu. I exhibeix en aquest museu, que a més anomena Cloisters, i l'anomena així, per què? Perquè entre altres peces ha comprat bona part del claustre de Sant Miquel de Cuixà, entre altres claustres del sud de França, i organitza aquesta col·lecció concedent l'edifici, subordinant l'edifici, millor dit, a la presentació de tots aquests objectes que es presentaran no com objectes de museu, sinó integrats en una arquitectura fictícia que el que fa és reproduir claustres, per exemple. I tenia el sepulcre d'Armengol d'Urgell. I què és el que fa Rockefeller? Regalar-lo al Metropolità de Nova York. I el principi del que avui coneixem com el Museu dels Cloisters i que està avui més enllà del que és la zona nord de l'illa de Manhattan, té el seu germà en aquesta primera idea creada per l'escultor Barnard. Aquí el que tenim és el Museu Barnard, igual que era quan era propietat de l'escultor, com quan va començar a ser propietat del Metropolità, perquè mentre no es va construir l'edifici que ara tots visitem, va seguir funcionant com a museu aquest que teniu a la imatge. I precisament el sepulcre d'Armengol Déu d'Urgell s'incorpora a la col·lecció del Metropolità de Nova York en aquest precís moment. Si us fixeu en el dibuix, és un dibuix que forma part del dossier d'aquests sepulcres que es custodia a Nova York, en el dossier el sepulcre s'integra en una arquitectura on s'ha utilitzat maó. El maó és fàcilment identificable perquè el dibuix reprodueix el format dels totxos. És exactament aquest material que defineix l'estructura
personatge que teniu aquí, perdó, aquest personatge, aquesta imatge que teniu aquí, que ja us havia projectat, és una fotografia, la imatge, que forma part d'un fons fotogràfic d'un antiquari parisenc que va ser molt important a la seva època. O sigui, estic parlant de bona part del segle XX, que es deia Debord, i que era un antiquari que va gaudir d'aquesta fortuna a l'hora de negociar amb els americans. Era un gran interlocutor. Entre altres coses, per què a vegades us dic que hi havia antiquaris que tenien aquesta possibilitat d'establir bones relacions amb Amèrica per damunt dels altres col·legues? Perquè hi ha uns antiquaris que gaudien del que podríem dir-ne el prestigi de vendre peces autèntiques. Perquè, en paral·lel, aquest èxit extraordinari del col·leccionisme i del col·leccionisme d'obres medievals d'altres períodes també es donarà un altre negoci fraudulent, que és la circulació de peces falses. I aleshores, els americans, el que sí que van restringir van ser aquells antiquaris que aparentment els garantien obres de qualitat, obres que no havien estat manipulades, obres que eren autèntiques. Demont té aquesta credibilitat i també la tenien, per suposat, el juïf, si ens fiem de tota la trajectòria que van poder desenvolupar a Nova York, que va ser sobretot el lloc on ells van treballar. Doncs bé, aquesta fotografia que teniu a la imatge és la que segurament va proporcionar el model de com s'havien d'organitzar el sepulcre de l'Argol d'Urgell un cop comprat en el Museu dels Quadres del senyor Wagner. Per què? Perquè fixeu-vos que la fotografia, el rerefons, no és un rerefons de maó. És un rerefons de pedra. La part superior de la imatge la mostra clarament. Per tant, no és aquest escenari de la Lourdes, sinó que és l'escenari encara parisenc on la peça va romandre un temps abans de la seva venda. Després del 1926, aquesta foto és anterior al 1926, que és el moment de la compra, després del 1926, a la dècada dels 40, arribaran els altres sepulcres i, curiosament, venen a través d'aquest mateix antiquari, els altres sepulcres dels comtes d'Urgell, el dels pares i el del germà, i arriben a través d'aquest antiquari. En aquests moments a Nova York ja hi havia un espai que tenia la marca Bellpuig de les Avellanes. Us dic això perquè segurament, aprofitant que el Museu Nova Iorquès era sensible a les obres que poguessin procedir de Bellpuig, i acabo amb això, els hi van col·locar un bon. Hi ha unes imatges que s'exhibeixen a la Capella Gòtica, que surten moltes vegades darrere fons en la zona del presbiteri de la Capella Gòtica del Museu dels Cloisters, que tot fa pensar que no venen de Bellpuig. Però igual que hi ha peces que els van vendre com de Bellpuig, i que probablement no ho són, els van vendre peces de Bellpuig que sabem que amb seguretat no ho són. Hi ha una magnífica escultura d'un Sant Pere que es va comprar precisament en aquest període, que és una peça catalana que s'ha presentat en el museu molts anys com provinent de Bellpuig i que en realitat ve de la Seu d'Urgell. I el que ho ha pogut acreditar és una antiga fotografia que havia quedat abandonada, perduda, en un antic arxiu fotogràfic, que fotografia aquesta peça d'aquest Sant Pere in situ. És a dir, quan estava encara, quan funcionava encara com a objecte venerat, a la Seu d'Urgell. Doncs bé, en aquest moment, repeteixo, hi havia una sensibilitat per part dels conservadors del museu d'acabar de reunir els testimonis del panteó dels comtes d'Urgell a Nova York. I la peça que acaba aquest cicle, o que tanca aquest cicle, és una peça d'una història al seu darrere bastant trista, perquè és una ossera d'un membre identificada tradicionalment. En aquest cas, la seva certesa sobre la identificació no la tenim, però tot fa pensar que sí. Es tractaria d'un membre de llinatge que va ser enterrat a Castelló de Farfanya i que en lloc de ser enterrat en un sepulcre de tamany natural va ser enterrat en el que es denomina una ossera o un ossari, que és el destí de les despulles quan ja s'ha corromput la carn. És una opció perfectament
que es representa sobre el sarcòfag és un personatge adult, vermell, etc. Per tant, no és un nen, a pesar del format adult de la seva concreció, un adult, però, que les seves despulles han patit, diríem, aquest itinerari. Aquest sepulcre provinent de Castellà de Farfanya es custodiava a la seva vella de Lleida com un objecte més. La seva vella de Lleida va ser dipòsit lapidari durant molt de temps, dipòsit de peces de pedra, i en un moment donat hi va anar al robatori. Els lladres van anar a buscar el sarcòfag, però no la totalitat del sarcòfag, sinó la figura jacent, que era allò més representatiu. Van deixar el sarcòfag i al cap d'un temps el sepulcre d'Armengol IX d'Urgell va aparèixer a Nova York comprat, perquè en aquest cas no us podeu imaginar que el museu no organitza aquestes històries, sinó que la compra. I l'any 1975 va entrar en la col·lecció. En aquells moments el museu era un interlocutor estupendo, perquè el que li permetia la presència d'aquest jacent era tancar el cercle, com us deia abans. I ara avui també aquest membre de la dinastia, allò que recorda la seva mort i la seva memòria també és a Nova York fent costat als sepulcres dels seus familiars. Amb això acabo la meva presentació. Crec que no m'he passat excessivament del temps que jo disposava i amb molt de gust si hi ha alguna pregunta la respondré tot seguit. Gràcies per la seva atenció.